dels pobles lluçanesos. Tant si sou dones com vells, botiguers o bé pagesos. Aquest any, 26è. Això és un càstig diví. L'any passat la vam liar. Si no haguéssim begut tant vi... Ben bé que no els vam matar. Un pollo le dice a un pato: lo que tú haces con la pata, yo lo hago con la polla. ¿Qué hacen aquí? Sin subir en roto un plato. Iban borrachos de bon matí. No saldrán ni dentro un rato. I ja que tenim un ratet, passem al parte de l'any. Ens encenem un puret. Va, comença tu, company. Diumenge de festa major. Va haver d'estar bé a Calteta. Amb el carro bevedor, encallat a l'entradeta. S'ha obert una llar d'infants. El que ho és el seu nom. La senyoreta té molts fans, però és que se la vol picar tothom. L'any passat a l'escola els mestres van renovar el rigui. Molt els hi mola. Si Franco aixequés el cap. Opa, el Roger ha de marxar. Per què baixa la matrícula? Cosa tan ridícula. El Moni i companyia se'n van a fer el raget. Una nit de bogeria, que fora feia molt fred. Ell, que surt esperitat cap al bar per refugiar-se. El cotxe deixat tancat. Galiar-se. El Boris li diu al Calet: ens ha deixat ben tancats! I al cap d'un bon ratet comencen a estar preocupats. ¡No puedo morir! ¡Tengo hijos!
El meta l'he localitzat. Oh, l'Alba també ha contestat. Bon, posa'm una cervesa. Un altre. Acosta, si la bola del campanar cau. La bola del campanar. La bola del campanar cau, para nostre Déu Sió. Missa del gall no va haver-hi parenostre. Hasta Crist va fer un badall. Això és avorrit com un ostre. Està molt en obres. I entre tots ho hem de pagar. Al Vaticà són tan pobres que se'n vagin a cagar. Vas a fer? És el Ferran, aquest. Diu... No pot que em menys el ciri. La pingista per Barna. La conec a la perfecció. Soy la Fernanda. ¿Es duro? Me quito el tanque. De moment, que ja hi vingui. Al Rita es fa esportista. També ha de desenvolupar, però encara no s'ha la pista. També diu independent. I s'ha comprat una guitarra. Quan li dona la tabarra? I li prind el Halloween ni que ens paguis un xupito. O aquí fem la castanyada o te quedes tu solito. Començar molt calent. Tot el públic, morcillo. I quan va sortir l'estrella, ensenyant mamella i cuixat, El jovent es fa pagès. Ha nascut la cooperativa. Cap d'ells hi entén res de res. Sort del gran comí que els piva. I grossa. Hi ha la pesta del campró i l'han engegat. I tots els conills del tros van amb el cap ben inflat. Lleies a la carretera, amb una mà aguanta l'estop. Les noies me l'altera, quan amb l'altra es grata les cremes. Por ahí.
has deixat de ser un paquet. I ja començava a ser hora de treure's el puto carnet. Ramona, un container vam posar. El cés tot fent-hi la mona, amb patates se'l menjar. Amb un sol més de carnet va pagar la novetada. Marc Cuit, fotem bolet! Benvingut! Encantada! Els anys es pensava que era. Corrent es farà el galliner, l'Ibiza a la paperera. S'han divorciat. Els ral·lis ja no corren junts. L'Enric tot ho ha guanyat, però el Fran no arriba als punts. Recollons! Quina fredor! Però si encès la llar de foc! Ramon! Fot jo el carbó! O la font ens faran lloc! El Johnny tancava les 7. El Millo sempre a les 4. El Filemón a les 3 i 7. I tots És el nou pas del creuat, del que xerra, xerra i xerra. I alarmes! Com si fos el Corte Inglés! Quina colla de fantasmes! Ai, nena! Nena! La tele! Fan antics! Sí que és! La tele!
s'han esquilat. Potser els polls s'han extingit. No, que m'implica el taulat. I a mi l'almeja! Ja has tornat a agafar la villes? No t'oficis tan allí. Marrambes, segur que pilles. Molt pitjor és agafar el grip. Eleni queda tancada. I a dintre, el foc encès. El Xavi porta l'escala. I el Berni... Bueno... El Berni no feia res. Van de fires a Girona. Sí, van dormir en una posada. Però més d'un va tocar xona. S'ha acabat la tranquil·litat. Allà a les cases barates. Lluís i Anaí han arribat. Van ben baldes. A tomates. També hi ronda algú de nit, per allà baix de la Caparressa. Un vampista xerí, qui va fer algunes comeses. Porta-me l'hort, ensulfat a la tomaquera, que tinc el pepino fort i no em baixa la tempera. Proliferen els hortets. Qualsevol es veu capaç de lluir els pebrotets. No omplirem pas el cabàs. I ara llamps i trons! Una mica de tot. Forro rojo a forro verde. Como nada pedrega. ¡El tomate se me pierde! ¡Tengo la mata fuera! M'ha arribat una demanda d'algun veí emprenyat. No és pas d'un Seat Panda, és d'un Toledo trotinat. A la torre hi ha un fantasma! Se senten passes de nit. Quan hi penso, em ve un espasme, la por em fa saltar del llit. Haveu vist aquella escultura? Pero sí, parece una sepultura. I aquí no hi ha censura? Jo la tiro a la basura. Tots plens de fems. Tapeu-vos bé els orificis. Gran trobada de ferrers, vinguts de tot arreu. I com aquell qui no vol res, posaren un arbre de peu. Van picar com condemnats, sense consultar ni un sol plànol. Teniu
esquitxada. Soy perro muy caliente. Petit, pelut y macarra. A mi em critica la gente, però jo hi foto molta cara. Soc Osborni de Calborni. Que ve el trumfo! Farem l'orni, que és la neu el que jo vull. Hola, Gràcia! O aquest gos a la carrera! Trumfo, vine aquí. Estàs ben sonat! T'has escapat? És que vas fumar. És que... estic enamorat! O creus o enrampat? Eleni i Lluís Teta. Tots tres cobren molt bons salaris. ¡Sindacope! ¡Vaya feta! ¡Filemón, carajillo! ¡España! Aquests de la cursa són uns cabrons. El circuit tan allargat. Però com us passeu, mamons? Aquest quilòmetre m'ha ben cartat. I que me mates. Yo sí, que también. Con unos pisones. Fa la factura sense IVA. Que és tan encantadora. La dansa amb un parell de calçasses que es pensaven escapar. L'Eloi! Que tipa els dofins? Que va fer molta bondat. Se'n va anar a córrer al Mont Blanc, deixant tothom bocabadat. Van acabar-la tots tres. O què? Cursa. La cursa. Toni. Jordi. Et diré una cosa. Toni, Jordi. No eren gaire amables. Anaven tots tous. Pensaran. Un aiguat va arrasar el càmping! De refugi a l'hotel. Gairebé surten fent ràpting. I a les golfes tots a pèl. I a l'escala d'emergències que estava poc transitat se tenia
Tenia alguna urgència? Vols dir? Que tingueu molt bona tarda. Venim a prendre el relleu. ¡Qué chulo! ¡Cómo farda! De una hòstia d'envio Mangel! ¡Al suelo! ¡Al suelo todo el mundo! Madre mía, qué calvario! L'escenari! Cau en raso! Però us ben juro que és pot poc. Us ens veurem. Això està clar? Aquest vespre! Al correfoc! Omplirem el vents de fum. Foc i espurnes en gran dansa. Doncs amb 26 anys de costum